Torrelles de Foix acull avui diumenge 23 d'octubre la darrera cursa de la temporada de la Copa Catalana de Trial Clàssiques 2022. El debutant motoclub Trialers Penedès ha estat l'encarregat d'organitzar la prova que ha reunit 60 pilots al municipi penedesenc. Tenim amb nosaltres Sergi Vallès, alcalde de Torrelles de Foix. Bon dia, Sergi. Hola, molt bon dia. Presenta'ns una mica el municipi de Torrelles per a aquella gent que no el conegui. Estem al municipi de Torrelles de Foix, és un dels 27 municipis de l'Alt Penedès i, per tant, estem en un entorn rodejat de muntanya i ple de natura i és un municipi molt turístic, no? Per tant, la suma de la natura i el turisme fa que siguem municipis idonis per compartir espais com el que avui ens trobem aquí. Què suposa per l'Ajuntament de Torrelles o com rep l'Ajuntament de Torrelles una cursa d'aquestes característiques del Campionat de Catalunya? Nosaltres estem encantats que tot allò que la gent tingui ganes de fer de forma voluntària, tingui una iniciativa, tingui ganes de col·laborar, doncs ho facin. Tot això que aporten de més al municipi i que suma, nosaltres sempre estem encantats i oberts. A més, com que en el municipi ja fem alguna cursa de BTT, tenim corriols, etc., doncs tot això que s'aprofita per obrir passos per la muntanya en els quals sempre siguin respectuosos, d'acord amb la propietat i amb el vistiplau de l'Ajuntament, doncs sempre els aprofitem per seguir desenvolupant després rutes turístiques o coses similars que ens va molt bé per ensenyar al poble i la natura que hi tenim. No fa ni un any que s'han constituït com a motoclub i ja han organitzat la seva primera cursa puntuable pel Campionat de Catalunya. Tenim amb nosaltres el president del motoclub Trialers Penedès. Bon dia, Cristian. Bon dia. Com ha estat aquesta primera experiència? Bé, doncs molts nervis, perquè feia molts anys que no es feia res a la comarca, creiem que s'havia de recuperar, hi ha molta afició, hi havia hagut pilots de molt renom i era per nosaltres un motiu de pes per recuperar això. I aquí la veritat és que han respost molt bé els inscrits perquè pensàvem que havent moltes proves ara no vindria molta gent, però ha sigut un èxit. Heu hagut d'organitzar la cursa en molt poc temps, em consta. Correcte, ens van demanar des de la federació si teníem ganes de fer alguna cosa per fer l'última del campionat. No ho teníem previst, volíem fer-ho de cara a l'any vinent i bueno, vam aprofitar l'ocasió i aquí estem. Per comentar el desenvolupament del Trial Clàssiques del Penedès ens acompanya Ramon Membrives, de la Comissió de Trial de la Federació Catalana de Motociclisme. Bon dia, Ramon. Bon dia. El motoclub Trialers Penedès, debutant aquest any com a organitzador d'una cursa, quina nota li posem? Un 10 i si pogués més. Han decidit fer un trial amb poc temps. Aquest trial el teníem previst fer o a Ripoll o a Talamanca, però per problemes d'última hora vam poder convèncer amb els nois d'aquest motoclub i van tirar endavant i amb un temps jo diria d'un mes just han netejat un trial en un lloc perfecte, molt bé, una feinada, però ho han fet molt i molt bé. Terreny diferent, perquè no estàvem acostumats, és la primera vegada que venim aquí i sincerament vull dir, ho hem trobat molt bé, he trobat les zones perfectes i tal. L'únic que jo porto que enguany cada carrera l'he fet en una moto diferent. Les zones tirat cap a faciletes o curtetes. Les zones eren més d'un pas, segurament per zona.
El que passa és que el que ha marcat la diferència ha sigut el tipus de terreny. Aquí al Penedès tenim un terreny, sobretot de terra, que es desfà molt i costa, diguéssim, ser constant. Molt bé, molt divertit, un trial amb el nivell molt ben marcat, just, diguéssim, per anar patint a les zones de, ostres, que se m'escapa, i al final doncs, bueno, ho hem pogut salvar bastant bé. Ha sigut fantàstic, un trial molt ben marcat, amb un nivell crec que molt acceptable, unes zones molt maques, molt trialeres, i crec que hem passat un dematí fantàstic. Gràcies.